El mòdul Calendari laboral i vacances et permet gestionar els dies de vacances de tota la plantilla de manera senzilla. El treballador pot sol·licitar els dies de vacances des d'aquest mòdul, fent clic a la icona Afegir. S'obrirà una finestra on podrà seleccionar el tipus de dia que vol demanar i tan sols haurà d'indicar el rang de dates i si vol sol·licitar el dia sencer o migdia. També podrà incloure-hi observacions i adjuntar fitxers, com per exemple documents de baixa laboral. Com a administrador, pot gestionar totes les sol·licituds dels treballadors, veure si hi ha coincidències amb altres treballadors en els dies escollits i acceptar o denegar les sol·licituds. També et pots exportar tota la informació en format Excel.